Comparsa, aquí a la plaça de Calella, comparsa que arribava en 42 i 145 minuts després de cambio de música, gallina de piel que deia aquest és un norma, si no estic equivocat, Cristian, és un norma, sí, Durantor, de Puccini, no? Dos, és un... Al públic ajudem un poc al bloc perquè està acostant ella. Farem cantor. Mientras salían animando más García, vamos García. De Bayona. Ha tingut un ballonet. Va haver un company que ha passat per un no res. Y nosotros seguimos esperando, porque ya tenemos tres primers. Ens falta el quart. El primer triatleta català que creuarà aquest arc del triomf. Aquest arc d'arribada d'aquesta Challenge Costa de Barcelona-Maresme. Després, i d'una marató, estem esperant l'arribada de la nostra classificat al dorsal número 7 del...
Venga, Víctor. Con una tercera moto. Aquí está recta final. Tal vez para la guanyadora del pasado, Jimmy Jensen. Al corredor David. Vamos a acompañar a Juan Mescar, que será un poquito